El nou pla de mobilitat de Montmeló està encarant la recta final del seu procés. Ara mateix es troba en fase de revisió per part del personal tècnic i polític de l'Ajuntament i el proper pas serà presentar-lo al Consell de Poble, un nou pla que substituirà l'actual de l'any 2012. La transformació de Montmeló els darrers anys i els canvis en la mobilitat fan que tot allò previst fa 10 anys hagi quedat ja obsolet. Per això, des de principis d'aquest any s'està treballant en desenvolupar el pla de mobilitat actual i adaptar-lo a la situació d'ara i pensant en els desenvolupaments urbanístics futurs. Que la mobilitat de Montmeló no tingui res a veure amb la que era fa 10 o 15 anys. En definitiva, el que s'ha fet és desenvolupar el pla de mobilitat anterior. Però crec que ara toca, ara és el moment de fer una reflexió de la mobilitat de Montmeló als futurs anys. No? També han aparegut nous dispositius de mobilitat. Abans no teníem dispositius de mobilitat personal com els patinets o d'altres. I per tant, jo crec que aquest pla ha de servir per dissenyar l'estratègia de mobilitat de Montmeló per als propers 10 o 15 anys. La redacció del Pla de Mobilitat recull les conclusions d'un debat a l'entorn de la mobilitat, tant amb el vehicle privat com amb transport públic o patinet, i posant èmfasi també en la mobilitat a peu, que ha guanyat molt terreny al municipi. El trànsit rodat pel centre del municipi s'ha reduït de manera molt rellevant i a més s'ha reduït també en velocitat. Ara és zona 20, zona 30. I per tant, doncs, el centre del poble s'ha pacificat, però és que també mirant els desenvolupaments urbanístics futurs que tenim pensats, per exemple, tot l'arranjament de la plaça Gran, la urbanització de la segona fase de la Llosa, ja sabem que tot el centre del poble estarà encara més pacificat i estarà més pel gaudi dels veïns. Està previst que a l'octubre el Consell de Poble pugui veure la redacció del Pla de Mobilitat per poder incorporar noves propostes. La voluntat és que el pla definitiu es pugui presentar durant la primavera de l'any vinent.